projecte que viurem mil aventures passejant pels nostres pobles. Olor a les florències que desprenen els seus carrers i tradicions. Som un país en ruta i et portem dins del cor. Som un país en ruta, viure aquí és una sort. Molt benvinguts. Avui l'equip de País en Ruta es troba a Sant Gregori, a la comarca del Gironès. Som a la Vall del Llémena, un territori espectacular per poder fer rutes amb BTT i senderisme. A més, coneixerem la seva cultura i també el tema social, que Déu-n'hi-do les coses que arriben a fer a la Vall del Llémena. Farem també la ruta de les fonts. Coneixerem la festa de la remença, la de la xocolata. Pujarem fins als volcans, vistes espectaculars. A nivell de gastronomia tenen molts productors locals que fan embotits, formatges, pa. I la música d'aquí vindrà. Doncs mira, de components també que són de la Vall del Llémena, que són els Xacres, que ens presentaran el seu nou disc. País en Ruta obre les maletes aquí, a Sant Gregori, a la comarca del Gironès. Comencem? Ens trobem dins el cor dels orígens d'aquest municipi de Sant Gregori, amb data l'any 882, tot i que les seves bases de l'edifici actual daten del segle XI. Aquesta església consta d'una nau i una capçalera amb 3 absis, dels quals se'n conserven solament 2 en decoració d'arquets llombards a l'exterior. Va ser més endavant, al segle XVI, quan se construïa el cor, i més endavant encara les capelles del Roser i del Sant Crist, a més del campanar sobre el creuer, de torre planta quadrada i de 2 nivells i coronament piramidal. Ja al segle XVII es va construir la sagristia i es va allargar l'edifici cap a ponent amb les capelles del Sagrat Cor i de Sant Andreu, el comunidor i la façana actual. De diferents reformes interiors, ja al segle XX, se'n va recuperar diverses lipsanoteques, recipients amb tapa utilitzats per preservar relíquies amb documents de segles passats que parlen sobre els actes de consagració de l'Església. Molt benvinguts a País en Ruta, un programa que intenta ensenyar de forma desenfadada, àgil, tot el potencial dels pobles i viles que ens acompanya al nostre entorn de Catalunya. En aquest cas saben que País en Ruta ens poden seguir a través dels mitjans de comunicació més potents de la seva comarca, com és la ràdio i la televisió. Però bé, Sant Gregori no només és on estem ubicats, sinó el seu nucli que està a 1 quilòmetre de distància, sinó que emplaça fins a 50 quilòmetres el que és Sant Gregori. Doncs sí, Albert, Sant Gregori està compost per una sèrie de termes separats, però ben comunicats. Cartellà, Sant Medir, Ginestar, Constantins i part dels nuclis de Teialà i Domeny formen el terme municipal de Sant Gregori. Així mateix, el municipi forma part de la mancomunitat de la Vall de Llémena, composta per Sant Gregori, Canet d'Adri, Sant Martí de Llémena i Sant Aniol de Finestres. El municipi presenta paisatges, encara avui, preservats de la mà humana, bucòlics i molt diversificats. Un dels punts més alçats de la zona és la muntanya de Sant Grau, presidida per l'ermita que dona nom al cim i els vestigis del castell de Tudela. En tota la seva extensió trobem moltes planes on hi ha gran nombre de camps de conreu, els boscos d'alzines, roures i pins, les llargues planes i la multitud de fonts s'alternen amb un ric patrimoni cultural d'ermites, castells, masos medievals i molins que parlen de la història que ha viscut i modificat el territori. La gran afluència d'aigua a la zona facilita la presència de diverses fonts, algunes d'elles situades a indrets feréstecs i apartats, excusa perfecta per descobrir-les tot fent excursions pel terme, en família o amb amics, i anar coneixent d'aquesta manera tots els racons que ens ofereix l'entorn. La varietat paisatgística de Sant Gregori fa d'aquest territori un espai ideal per la pràctica d'activitats en família. El ciclisme, el senderisme o les sortides a cavall són els esports més habituals que transcorren pels antics camins del municipi. També hi ha 2 rutes BTT senyalitzades, cap a Canet d'Adri i Sant Grau, així com el carril bici de Sant Gregori a Girona per l'antic camí ral de la Vall de Llémena. L'ambient semirural de Sant Gregori i la proximitat a la capital gironina el fan ideal a l'hora d'escollir-lo com a residència. Així mateix,
Tota la vall de Llémena és un exemple de qualitat gastronòmica on hi destaca la cuina més tradicional elaborada amb gran qualitat. Per tot això, Sant Gregori se'ns presenta com un destí ideal per unes vacances o una escapada cap al centre de la naturalesa. Comencem el nostre pas per Sant Gregori, en aquest cas parlant amb el seu alcalde, el senyor Quim Roca. Quim, benvingut. Hola, molt benvinguts al municipi de Sant Gregori. Escolta, estem encantats amb un dia que ens acompanya, que és formidable i fantàstic, eh? Un dia fantàstic, sí. Quim, escolta, nascut a Sant Gregori, amb arrels escampades per tota la vall de Llémena, portes al cor de la terra, no? Exacte, nascut aquí a Sant Gregori, però amb arrels a tota la vall del Llémena, perquè avis i besavis van néixer a diferents municipis d'aquí de la vall del Llémena. Per la gent que estigui escoltant o veient a través de la televisió, com podríem definir Sant Gregori i les seves contrades? Sant Gregori i el conjunt de la vall del Llémena, al final Sant Gregori són 7 nuclis, són 7 pobles, per tant això és una riquesa com a municipi i després és entorn natural, patrimoni cultural, és gastronomia, és comerç, és bona gent, tot això és Sant Gregori. Connexions, molt bones connexions per arribar fins aquí des fa pocs anys, a més, no? Sí, a més tenim la ciutat de Girona al costat, estem molt ben comunicats, tenim l'autopista amb una entrada pràcticament aquí mateix a l'entrada del municipi de Sant Gregori, per tant això ens genera un volum important de visitants i és una molt bona comunicació també per la gent que vivim aquí en el dia a dia. Sant Gregori forma part de la Mancomunitat de la Vall del Llémena, juntament amb 3 municipis més. Quina és, diguéssim, la funció agrupal, el fet d'estar tots ajuntats a través de la Mancomunitat? Exacte, som aquests 4 municipis, entre la comarca del Gironès i la Garrotxa. L'objectiu principal és el tema turístic, promocionar turísticament tot aquest territori. És un territori d'uns 200 quilòmetres quadrats, on trobem infinitat i molts racons a l'entorn natural i molts recursos culturals per perdre-t'hi durant un o diversos dies. Doncs ja que vostè ens ha obert amb la clau el seu poble, les seves contrades, si li sembla, tenim l'Olga, que ens està demanant pas perquè em sembla que té moltes coses per explicar-nos a nivell cultural. Oi, Olga? Endavant. Gràcies, Albert. Doncs ara mateix ens trobem amb la Mireia Reixach, arquitecta. Hola, Mireia. Hola, bones. Amb ella descobrirem alguns dels punts més importants de Sant Gregori. Ara mateix som a Cartellà. Mireia, què veiem al nostre darrere? Doncs estem just davant del castell de Cartellà. És un castell que sabem que ja des del segle X la família dels Cartellà va viure-hi, però no tenim cap document que ho digui, sinó fins al 1238. A partir de llavors, el castell de Cartellà ha sofert moltes reformes, ha passat en mans de moltes famílies, fins al dia d'avui. I podríem parlar d'un conjunt arquitectònic, doncs. Què hi trobem aquí? Sí, no només quan arribem aquí trobem el castell en si, sinó que trobem els 2 ponts d'est-oest que accedeixen a ell, i el castell en si, que ja coneixem, i l'ermita. On es va construir aquest castell? Aquest castell té la peculiaritat que no està sobre un cim, com estem acostumats a veure, ni tampoc està envoltat de muralles, sinó tot el contrari, està en una plana i la seva protecció és a través de 15 metres de fossat de torrents que l'abracen i, per tant, aquesta protecció no és en alçada com les muralles, sinó que és una protecció natural. Una protecció natural. Ara mateix som dins el castell, al pati d'armes. Què ens podries dir, Mireia, sobre l'arquitectura gòtica del castell? Sí, doncs mira, només fixar-nos amb les obertures que ens ensenya aquest castell, podem deduir i ens dona pistes sobre l'any en què van estar construïts. Amb aquests arcs de coronella i els capitells amb detalls ornamentals, amb els escuts de les famílies i detalls florals, ja podem saber de quina època i període estem parlant. Com també veiem un altre escut just al centre de l'escala, que ens indica l'escut de les famílies que van estar aquí després de la Guerra dels Remences. Doncs si ara hem visitat una arquitectura en gran format, què et sembla si veiem arquitectura en petit format? I tant! Cap on anirem ara? Anem cap al pessebre de Can Roseta. Doncs som-hi!
Mireia, venim de l'ermita de la Mare de Déu de l'Esperança i ara on hem arribat? Tornem a ser a l'ermita de Santa Esperança, però aquesta vegada en miniatura. I aquesta ermita l'ha feta la Remei Mulleres. Hola, Remei. Hola, què tal? Molt bé, moltes gràcies per obrir-nos les portes de casa vostra. Bueno. La Remei és passatgista i miniaturista, es diria? Miniaturista, sí. Remei, aquest pessebre que tenim aquí al darrere, de quines fases o de quines seccions es composa? Aquest pessebre se composa de 3 sessions, 3 parts. Primer, el que vaig fer primer, que són les ermites i esglésies de la Vall del Llémena, que n'hi ha 37, llavors vaig ampliar diferents parts de Catalunya. O sigui que trobareu aquí un total de 110 monuments fets en suro. Caram, i també veuríem imatges tradicionals del pessebre tradicional? I tant. Doncs hi ha 9 escenes de pessebre a dintre i també hi ha la ruta dels oficis que es fa per fora perquè així deixem constància de tot el que tenim aquí, el que es havia fet i el que encara a vegades es va fent. I de quins materials està fet aquest pessebre? Doncs sobretot amb suro, suro i pedra. Quants anys fa que s'hi dedica? 17 anys. O sigui que qui vingui a visitar-lo trobarà ja gairebé peces de museu, podríem dir. Esclar, i és el que passa, que el que està molt vell ho torno a fer, torno a construir i a part que sempre hi ha coses noves. Remei, qui vulgui venir, es fan visites guiades? Com ho pot fer per visitar el pessebre? Doncs ara, passat el temps de pessebre, que són els 2 mesos aquells d'hivern, de desembre i gener, llavors cal concertar visita. I com la podem per telèfon? 972 42 83 47. Fantàstic, doncs nosaltres ara que hem arribat fins aquí anem a fer un vol pel pessebre i a visitar-lo i continuem amb l'Albert a Plató. Seguim, Albert. Doncs moltíssimes gràcies, Olga, per aquest petit recorregut que hem iniciat tot just ara, perquè ens queden encara molts minuts de programa i moltes visites que fer al llarg d'aquests 50 quilòmetres que agafa tot el consistori de la Vall del Llémena, en aquest cas de Sant Gregori, on ens trobem ubicats en aquests moments. Bé, continuem parlant amb el seu alcalde. Escolta, Quim, una de les preguntes importants. Què feu des del consistori per potenciar el tema cultural de la vostra població? Sí, ho fem des de 3 vessants. Un és a través de la Mancomunitat i també des de cada ajuntament. És preservant tot el patrimoni cultural que tenim, les masies, les ermites, les esglésies, els castells que tenim aquí en el municipi, en tot el conjunt del territori. Ho fem també preservant les festes d'arrel tradicional. Tenim la festa remensa, que és una festa que agrupa a nivell de tota la vall, però també tenim les pròpies del municipi, tenim les diferents festes majors, tenim diferents aplecs, i també ho fem a través d'un equipament cultural que tenim aquí a Sant Gregori, que és l'Espai La Pineda, amb una programació de teatre i d'espectacles més o menys estable. Per tant, mirem de ser sempre un municipi molt actiu i amb moltes activitats a nivell cultural. D'això en parlarem després de la pròxima pregunta, en tema de fomentar tot el tema que teniu, que són moltes les activitats, com tu molt bé comentaves algunes, no? Parlem de ciclisme, si et sembla, perquè m'han dit que li agrada molt el tema ciclisme, per aquí a la vall. I quina oferta ens presenta la Vall del Llémena? Ara no m'hi puc dedicar molt de temps per les responsabilitats que tinc, però sí que és un tema que m'apassiona el ciclisme i aquí en el municipi, a la Vall del Llémena, doncs evidentment hi podem trobar molts de recorreguts que són ciclables per gaudir de tot aquest paisatge que trobem aquí en el municipi. Tenim 2 recorreguts que estan marcats i també tenim altres recorreguts per fer a peu, però que també es poden fer en bicicleta. Bé, en aquest cas l'Olga també ens torna a donar pas, que està fent un reportatge per tota la vall, però no volia acomiadar-lo sense preguntar-li una última pregunta que fem a gairebé tots els alcaldes que visitem de les poblacions de les comarques de Girona. Sant Gregori, com el veu d'aquí uns anys, els pròxims anys? Sant Gregori és un municipi amb una arrel molt tradicional, és un municipi que conserva la seva part o la seva vessant rural en la seva mesura, evidentment té el seu creixement, però el veiem com un municipi tranquil, amb una bona qualitat de vida, amb uns bons equipaments i uns bons serveis per a les persones que hi vivim i també amb uns bons equipaments i amb un bon entorn per a tota la gent que ens vulgui venir a visitar quan vulgui. Quim Roca, alcalde de Sant Gregori, moltíssimes gràcies per oferir-nos a veure el Vall del Llémena més enllà d'una cursa ràpida, sinó entrant, aprofunditzant en totes les curses que tenim que fer avui, perquè tota aquesta extensió que és molt gran i intentarem fer els possibles per fer-la tota. Exacte. Moltíssimes gràcies, alcalde. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies. Olga, sí, ja em demanes pas amb en Cesc, que estàs amb en Cesc, em sembla, no? Endavant. Doncs gràcies, Albert.
Ens trobem amb en Cesc Comte, guia de natura, enamorat del paisatge. Hola, Cesc. Hola, molt bon dia i benvinguts a Sant Gregori. Moltes gràcies per rebre'ns. Som a Sant Gregori, per extensió a la Vall de Llémena, i aquí trobem moltíssimes fonts per descobrir el paisatge i vosaltres heu decidit de convertir aquestes fonts en una ruta, la Ruta de les Fonts. En què consisteix la Ruta de les Fonts? És una passejada no més de 11 quilòmetres, la pot fer tothom, és una passejada familiar, es pot fer a peu, en bicicleta, a cavall, i et permet descobrir l'entorn més proper de Sant Gregori. De rutes n'hi ha més, hem triat la de les fonts perquè és una mica també emblemàtica. La Llémena, l'aigua, les fonts, en concret passa per 3 fonts. Passa per la font d'en Coromines, la font del Raig i la font de Can Verdaguer. La de Can Verdaguer la tenim aquí a tocar. Ja hi som a tocar. Doncs va, som-hi. Va, vinga. Continuem. Ens hi acabem d'arribar. I aquestes rutes es poden fer a peu, en bicicleta... Sí, i a més hi ha alguna guia que marca la dificultat, que marca la durada, per tant, i es pot trobar a molts llocs. Es pot trobar des de la web de l'Ajuntament de Sant Gregori, a la web de la Mancomunitat de la Vall de Llémena, a la web de turisme del Consell Comarcal del Gironès, i tant es pot seguir online, diguem-ne, com si amb un catàleg que està editat. I quina particularitat té la font? Aquesta font, a part del paisatge, que és encantador i tranquil, és una font que treu una aigua bastant curiosa. Si vols l'anem a tastar, l'anem a veure i t'ho acabo d'explicar. Va, doncs som-hi. Vinga. Doncs hem arribat a la font de Can Verdaguer. Cesc, quin gust té aquesta aigua? Ostres, que tasta-la tu mateixa, Olga, perquè jo... Aviam. Què em dius tu? És molt aspre. Sí, ho dius bé. És aspre perquè té molt de ferro i molta calç. I la trobem una aigua molt forta. Això, quan puja l'aigua i surten aquí, va arrastrant aquests materials que després van precipitant. El ferro primer, perquè quan l'aigua té més oxigen el ferro no pot estar dissolt, i després, més endavant la calç, donant lloc amb una roca que sembla travertí, però que de fet se'n diu una tufa. I sembla gairebé aigua volcànica, podríem dir. De fet, aquesta aigua puja per una falla. A la vall del Llémena hi ha moltes falles i algunes d'elles han donat lloc a volcans. Vols que anem a veure alguna cosa? Doncs d'acord, quina ens ensenyes? El Puig d'Adri? Vinga, Puig d'Adri, som-hi. Ens hem desplaçat una mica en el territori, som al municipi veí, a Canet d'Adri, i aquest municipi i aquesta vall és molt famosa per les seves gorgues. Ara mateix som a la gorga de Canet. A les gorgues de Canet. A les gorgues de Canet. I per què tenen aquesta forma? Mira, les gorgues de Canet, aquest paisatge, té l'origen amb el volcà del Puig d'Adri, que va fer el que se'n diu una onada piroclàstica, és com una vomitada del volcà, que va deixar tota la vall coberta d'aquesta roca volcànica que no és gens porosa, és grisa i sense foradets. L'aigua ha anat erosionant i per això ha quedat aquestes formes alveolars que són úniques a Catalunya. I fins aquí podem arribar a peu, en bicicleta? Quines rutes podem seguir? Aquest punt que estem ara forma part de la ruta del Puig d'Adri. Podem fer la volta sencera en el Puig d'Adri i acabant aquí remullant una mica els peus o bevent una mica d'aigua de la font, de la torre. Hi ha més volcans, a més, aquesta zona. Sí, si tens ganes encara podem pujar una mica més amunt la vall i trobarem el Puig de la Banya del Boc, el Clot de l'Omera. Doncs som-hi, caminem una mica més, Cesc. Vinga. Dins la mancomunitat de la Vall del Llémena hi trobem també el municipi de Sant Martí de Llémena i en aquest punt podem gaudir d'una gran varietat de rutes de senderisme i BTT. En aquest cas, ens hem decidit per la ruta 7, que correspon als volcans de la Banya del Boc i el Clot de l'Omera. Cesc, des d'on partim per iniciar aquesta ruta? Hem començat des de Sant Pere de Llorà, l'església romànica, una joia que tenim a la vall. Hem passat pel Pla de Sant Joan, hem parat un moment a l'ermita de Sant Madí i llavors hem fet la pujada fins a dalt del cràter, que ara hi som al mig. A banda d'aquestes joies que ens estàs explicant, quins altres tresors podem trobar a la ruta? Aquí una mica cadascú hi troba el que hi busca. El que vol tranquil·litat n'hi troba, el que busca bolets a la tardor, el que busca espàrrecs a la primavera, el que vol escoltar ocells, el que vol fer fotos, el que només vol anar a passejar i fins i tot aquell que vol llegir també té algun punt, perquè hi ha una caixa a niu amb llibres a dintre que formen part d'un projecte que es diu Llegim la Llémena i poden trobar lectures a tots nivells, des d'un conte infantil fins a història geològica de la zona fins a una mica de poesia.
I Cesc, doncs t'agraïm moltíssim que ens hagis acompanyat durant aquest recorregut per Sant Gregori i la Vall de Llémena. Nosaltres acabarem la visita aquí, just en aquest punt, en aquest volcà. Quines particularitats té aquest volcà? Aquest volcà és aquí perquè la Vall de Llémena està tota fracturada, geològicament parlant, per sort socialment, no? I en aquest sentit, una falla, la falla de Llorà, va permetre que sortís aquesta erupció, aquest volcà aquí, molt generós en materials volcànics, molta reda, que fins i tot s'havia explotat, i després ja si continuéssim tirant amunt la vall ens aniríem a parlar de la zona volcànica d'Olot, però em penso que avui no toca. Avui no toca, avui ens quedarem aquí i moltíssimes gràcies per les teves explicacions. Gràcies a vosaltres. I continuem amb l'Albert Plató. Endavant, Albert. Hem descobert l'entorn natural i arquitectònic que té a Sant Gregori, on ens trobem ubicats avui, però també volem conèixer el teixit social i econòmic que té la població. I en aquest cas se'ns acompanya la Núria Rodríguez, que és tècnica de cultura, i la Sònia Guerrero, tècnica de promoció econòmica. Molt bon dia. Bon dia, Albert. Bon dia, benvingudes. Escolteu, tinc entès que teniu moltes coses a fer aquí a la Vall de Llémena, i en concret a Sant Gregori, i en aquest cas, començant per tu, Núria, quina oferta cultural hi podem trobar? Doncs la veritat és que sí, que hi ha molta oferta durant tot l'any. Hem intentat arribar una mica a tots els públics i que tothom pugui fer alguna activitat aquí en el nostre municipi. Hi ha activitats més tradicionals, com els aplecs, que fem durant tot l'any, i llavors també hi ha activitats més centralitzades en altres èpoques de l'any, com per Nadal tenim el Parc de Nadal, que és un parc infantil, a l'estiu les nits fresques, el concurs literari, llavors la mostra d'espectacles familiars de petit format, que fem al novembre, i llavors tenim també el Teatre de l'Espai La Pineda, que és un dels puntals del nostre municipi, que mica en mica hem intentat que tingui una programació estable durant tot l'any. I dintre del Teatre de l'Espai La Pineda tenim allà diferents activitats, com et deia, de teatre, de música, una miqueta per tots els públics. Bé, val a dir que la Pineda és un espai que el utilitzeu molt, per exemple, per haver tret, em sembla que heu fet la tercera edició del Teatre Amateur aquest any enguany, no? Sí, hem apostat per la mostra de teatre amateur. I què tal? És una manera d'apropar companyies que estan començant i de portar-les en el municipi i de crear públic entre la gent del municipi. Hem tingut molt bona acollida, molt de públic, i la veritat és un plaer poder comptar amb companyies de diferents llocs de les comarques gironines. I no només amb la tercera mostra, sinó en tema teatre amateur, sinó la programació teatral d'escenaris, no? Sí, el cicle Escènics és un cicle que ja fa anys que organitza el Consell Comarcal del Gironès, i ens aporta aquí al municipi la possibilitat de tenir teatre professional, teatre infantil, una miqueta diferents tipus de teatre per la gent del poble i també per tota la gent de les comarques gironines, perquè és una mostra que a diferents municipis pots trobar programació de qualitat. Doncs perfecte, per més informació teniu alguna pàgina web on la gent es pugui adreçar? Sí, tenim la web del municipi, que és www.santgregori.cat, que justament ara l'hem renovat també, i allà trobareu tota la informació i més. Perfecte, doncs escolta, anem amb tu, Sònia, perquè quan has vingut amb una forca i dic, ai, quin perill, quin perill. I em sembla que té molt a veure amb una de les festes més esperades, que és la festa de la remença, oi? Correcte. De què es tracta, aquesta festa? La festa de remences és una festa que es fa a nivell de Vall de Llémena i és una festa que commemora els fets històrics i els personatges que van protagonitzar la revolta remença a Catalunya durant el segle XV. Llavors, aquí la Vall de Llémena va ser un dels nínxols on van sorgir aquesta revolta, juntament amb la Vall d'Hostoles, la Vall de Mer, i llavors des de la Vall intentem recuperar aquesta memòria històrica, donant especial valor a la revolta, a la segona revolta que va protagonitzar en Pere Joan Sarà, que era d'aquí de la Vall de Llémena. Llavors els remences van ser els pagesos que es van revoltar contra els senyors feudals, contra els mals usos que ells tenien. Eren pagesos que per poder ser lliures de la terra havien de pagar una redempció, una taxa, que per això es deien de remences, per poder ser lliures. Llavors, en aquella època, aquests mals usos, juntament amb la pesta negra i una situació molt agreujada, va fer que els pagesos estiguessin cansats de tanta opressió i es revoltessin contra la noblesa. I ara la pregunta seria, i com vosaltres avui en dia reconstruïu aquesta festa de la remença? Amb quines activitats ho deu a terme? Perquè em fa por, si a la història ve d'aquí, com ho fas per... Que nosaltres a la festa intentem recuperar el passat, però també posar en valor el present, és a dir, els pagesos d'avui dia. Llavors, a la festa de remença pots trobar tant des de mostra ramadera,
dels països que tenim aquí a la Vall de Llémena, mercat d'artesans, de productes que hi ha aquí a la vall, però també d'altres territoris propers. I llavors també tenim altres activitats al llarg del dia, activitats infantils, tallers, etc. Però un dels elements més importants de la festa que intenta donar a conèixer aquesta història és el teatre. Llavors, cada any creem una obra de teatre nova, diferent, que explica d'una forma amena, a vegades amb tocs humorístics, què eren els remenses, no? I què van viure. Revivint una mica aquella època i aquell passat, no? Correcte, sí. Sempre intentant de fugir una mica de lo que és la història. Sí que tenim sempre present la història, present, però sí que no volem que sigui molt història perquè llavors a la gent li costa, no?, entendre els fets, i llavors intentem introduir elements més amens. També tenim uns Jocs de la Vall que m'han explicat. En què consisteixen aquests Jocs de la Vall? Els Jocs de la Vall són cada municipi de la Vall, perquè la festa es fa entre 4 municipis de la Vall de Llémena, llavors cada municipi escull 4 representants del seu poble i entre ells competeixen entre diferents jocs tradicionals. Llavors el municipi que guanya els Jocs de la Vall simbolitza que aquell any ha alliberat la seva població de la remença i dels malsossos durant un any, fins al proper any que es fan un altre cop els Jocs Remenses. Escolta, i de festa de la remença anem a festa molt dolça, que és la festa de la pa i xocolata, no? Que a més crec que aquest any és la 11a edició que arriba. Sí, l'any passat vam fer 10 anys i aquest any ja fem 11 anys, hem passat aquesta dècada, i és una festa que estem molt contents a Sant Gregori perquè ens porta molta gent i és una fira dedicada sobretot al públic familiar, perquè durant el dia hi ha moltes activitats tant per adults i per mainada, però sobretot per mainada, tallers infantils, exposicions, show cookings, bé, la mainada s'ho passa a teta i a més, clar, hi ha un munt de xocolata i de pa per degustar durant el dia. Sabem que a la zona de Vall de Llémena on ens trobem hi ha molts restaurants que s'hi troben immersos dins d'aquesta extensió de terreny de 50 quilòmetres, però gastronòmicament com s'implica Sant Gregori amb tot això? Tant a la Festa Remença com a la Fira del Palet Xocolata, els restaurants, a la Festa Remença fan tastets de cuina tradicional i per la Fira del Palet Xocolata, els restaurants, dins de la seva carta, incorporen plats que tenen xocolata, no només postres, sinó primers i segons, amanida amb vinagreta, mar i muntanya amb xocolata, vull dir, la xocolata és un element que s'introdueix en molts plats tradicionals. Per més informació, a la mateixa web suposo que teniu... Sí, tant a la Sant Gregori com a la valldelllemena.cat. Escolteu, moltíssimes gràcies, Núria Rodríguez, tècnica de Cultura, i Sònia Guerrero, tècnica de Promoció Econòmica. Moltíssimes gràcies per endolcir i explicar-nos a nivell cultural, social i econòmic com tireu endavant molts projectes. Moltíssimes gràcies. Seguim. Arribem a l'espai de gastronomia i en aquest cas donem a conèixer els productes i productors de la zona local on ens trobem ubicats avui a Sant Gregori i necessitem ajuda perquè hi ha molts productes que ens ho explicarà la Sònia, Sònia? Sí, tenim molta cosa. Aquest pa tan bo, d'on surt? Aviam, explica-m'ho. Aquest pa és de Can Boix, de Sant Gregori. Després tenim les tòfones de Mas Font, que també són de Sant Gregori. Molt valorades, a més, eh? Sí. L'aigua de Sant Aniol de Finestres. Correcte. El formatge a la Balda de Sant Martí de Llémena. Amb premis que ha tret de Girona Excel·lent, a més, correcte, sí. Els ous de Can Cedre de Sant Martí de Llémena, les galetes Vall de Mins, que són de la pastisseria Noguera de Sant Gregori, i després els embotits de la Vall de Llémena, que tenim embotits de Miquel Vilà, de Xavi Estrac, de Can Titoi i d'embotits Pagès. Doncs no sé per on començaríem vostès. Nosaltres ho tenim clar, no? Sí. Per on començaríem? Jo per embotit. Jo per la tòfona. Continuem. Com sempre, molt ben acompanyats pels segells de Girona Excel·lent, aquell tret distintiu que atorga la Diputació de Girona conjuntament amb la Cambra de Comerç, aquells productors i productes locals que fan de les coses ben fetes. I una d'elles és la que tenim avui, que és la Carme Casacoberta del celler Oliverdots. Molt bona tarda, Carme. Hola, molt bona tarda. Gràcies per ser aquí amb nosaltres i mostrar-nos tota aquesta varietat de vins que oferiu des de la vostra empresa, que per cert, Carme, vosaltres crec que del món del vi no veníeu, no, antigament? No, exactament. Nosaltres érem uns apassionats i addictes al vi, com si diguéssim, i amb una passió per la natura també excepcional. Llavors se'ns va presentar l'ocasió l'any 2000 de trobar una terra i on fer realitat el nostre somni i així comença la nostra aventura. Per les persones com jo que de vi no hi entenem, ens diuen que de vinyes n'hi ha de molts anys, de 15, de 50, de 100. Això quin tret distintiu té amb el tema del vi? A veure, el tret distintiu per nosaltres et podria dir que no és influenciable el que la vinya sigui molt més vella que altres, tot i que hi ha una vinya vella i ja ens dona una baixa producció, que és el que busquem amb un raïm de molta qualitat. Nosaltres des del principi, les nostres vinyes actualment tenen al voltant de 15 anys,
i el que hem buscat ha sigut que el seu rendiment sigui igual que el d'una vinya vella. Un bon treball a la vinya, una rigorositat, un equilibrar-la des del seu començament ens pot permetre obtenir aquest tipus de raïms de baixa producció, de molta qualitat i que es complementin molt bé amb els que provenen de la vinya vella. Sabem també que no fa gaire heu treballat el tema del bioecològic, en aquest cas. En què es diferencia, com esteu treballant-hi? Nosaltres sempre el respecte per la natura ha sigut la nostra prioritat, el que passa que des de fa uns anys no ens hi hem abocat de ple i ara estem en la fase de reconversió a l'agricultura ecològica perquè ja fa molts d'anys que ho treballem però no era oficial i això el que permet és que d'alguna manera aquest respecte per l'ecosistema que envolta la vinya i aquesta baixa utilització de productes, tinguem un raïm molt sa, un raïm que no tindrà restes de productes que interfereixin en els vins que produirem després. Això és important, però també he sentit a dir a la vostra pàgina web i així el tema de la barema, que la vostra és una mica personal, no? A més en poques quantitats. Sí, una part de la qualitat nostra ve donada perquè, a part de la feina que fem a la vinya, és important també el moment de collir-lo i el moment de transportar-lo al celler. Nosaltres collim amb caixetes petites de 10 quilos. Això ja ens permet fer una primera selecció a la vinya dels raïms bons, no desestimant els dolents, transportar-lo d'una manera molt acurada cap al celler, amb molt de cuidado, no s'aixafa res, i que el raïm estigui en perfectes condicions a l'hora d'entrar a vinificar. Quan parlem amb aquestes quantitats, suposo que la barema es fa manualment? Sí, volia dir manual. Collim tot manualment, ho posem en aquestes caixetes i ho transportem al celler amb el tractor de la manera més cuidadosa possible. Carme, sí que és veritat que el Déu Empordà cada vegada s'està donant manera a conèixer arreu del nostre país, però en aquest cas, en el tema del terroir que hem vist, quin fet en treu? Jo crec que el terroir té molt a veure amb que ens identifiquem com una denominació d'origen. Aquí tenim el terroir entès com a clima i com a terrers que tenim, un clima càlid amb una tramuntana que és molt particular nostra, amb uns terrers molt rics de granit i de pissarra. Jo crec que tots els cellers de l'ADO estem treballant per combinar-ho de la millor manera possible i que tot això es transmeti als nostres vins i això doni a parlar del nostre territori. Bé, podem veure que ens has portat una petita representació dels vostres vins, però entre d'altres destacar aquest, que crec que és el que ha guanyat el Girona Excel·lent en enguany, i que el nom m'ha costat de pronunciar-lo, Carme, si m'ajudes, és UBDO 6.13, no? Exactament. De què ens parla aquest vi? Doncs mira, aquest vi, en la seva etiqueta, ens parla que UBDO és les nostres sigles, les vinyes d'Olivardots, i el número 6 és el nom o número que li hem donat en aquesta varietat, que es va elaborar l'any 2013, d'aquí al 13, que és la Carinyena Blanca. És un vi o una carinyena que procedeix d'una vinya de l'any 1900 i de la qual no en podem fer tots els anys, però que els anys que la podem elaborar, l'elaborem 100%, una vinya que es troba en un terrer totalment pedregós i una varietat autòctona que n'hi ha molt poca i que l'estem intentant recuperar i que volem mostrar el que és aquesta varietat. I aquest nom és així perquè això forma part de la col·lecció nostra Varietals de Terrer, que és la nostra col·lecció de vins, que tots són vins de finca, que venen d'una sola varietat i d'un sol terrer. Doncs a tastar-los, on us podem trobar? Doncs mira, els trobareu a botiga especialitzada, en restauració i a la nostra web. Molt bé, doncs Carme Casacuberta del celler Olivardots, moltíssimes gràcies per la teva visita. A vosaltres per convidar-me. Gràcies. De la mà de Grau Online ens ofereix un producte conegut a les terres gironines, com és aquest cas el vermut produït per Terrani i en aquest cas dedicat al Girona Futbol Club. Doncs com sempre acabem amb bona música i amb música de la zona on ens trobem avui del Gironès, a Sant Gregori, amb bona part dels seus integrants. Ells són els Xacres. Benvinguts, nois i noia. Què tal, com esteu? Tenim en Joel, l'Arnau, en Roger, l'Andreu i la Laura. Bé, un grup que està picant molt i molt fort en música juvenil i a més amb molta canya i amb molta cosa positiva, no?, una mica? Sí. Joel, explica'ns de què va una mica el disc. Aviam, el disc es titula Corrents, seria una mica, és un cant a la intensitat de la joventut, narra una mica totes les experiències i canvis que passen a l'època d'adolescència i de joventut. Amor i desamor, bàsicament? Bàsicament, també. Bàsicament sí, Andreu, no? Molt bé, escolteu, quines influències us han marcat per treure un disc així? Prenem com a influències el pop-rock català, ja sigui grups com Catarres, Charango i també alguns grups anglesos.
britànics. Fa molt que vau començar com a grup Xacres o què? Farà any i mig, vam començar com una cosa que semblava que no aniria molt en sèrio, però va anar endavant i ara mateix fa exactament un any i mig, vam celebrar-ho fa una setmana. Sí. Molt bé, escolteu, hem cançons que ens agraden molt, per exemple, una la que cantareu serà de Sant Joan, no? Sí, correcte. correcte. De què ens parla Sant Joan? Parla d'una nit, de la nit de Sant Joan a la platja, on dos grups d'amics, hi ha una noia i un noi que es coneixen i passen al concert nostre a la platja, que vam gravar a la Cala d'Aigua Blava, a Begur, i acaben enamorant-se en aquella nit. Bueno, a vegades diem, aquestes lletres se'ls inventen, a vegades es viuen, no? I després es plasmen en un paper. Sí. Exacte. Moltes de les experiències són viscudes per alguns dels membres, però sempre li acabem afegint un toc d'imaginació perquè quedi millor. Per tant, totes les lletres del disc els heu escrit vosaltres mateixos? Sí, les composem al buc d'assaig, quan tenim temps i quan ens sorgeix una mica d'inspiració. Perquè parlàveu de temps, perquè sou un grup molt jove relativament. Quines edats teniu, més o menys? No arribem a 19. No arribeu a 19 anys? Són xacres, però ben marcats per la zona del Gironès, Escolteu, on us podem trobar? Xarxes socials, suposo? Sí, ens podem trobar a Twitter, a Instagram, YouTube, Spotify, Facebook... Jo tenia el disc a les mans i em crema, vol dir que acaba de sortir del forn. Sí. Presentació oficial, quan? El 12 de maig estarem a la Mirona, a les 11 de nit, fent el concert de presentació, on podreu veure totes les cançons i, allà hi serem. Perfecte, doncs us deixem amb bona música. Però jo pensava, avui volíem acabar amb un lloc especial de Sant Gregori. Vosaltres que sou d'aquí, m'heu d'ajudar. Volíem acabar amb un lloc diferent de la plana de la Vall del Llémena. Algun lloc em podeu recomanar que pugui acabar el programa avui o què? Bé, Sant Gregori té llocs molt macos, però podríeu pujar aquí a la muntanya de Sant Grau, que es veuen totes les vistes del municipi, i allà podríeu acabar de manera... Ja, però com dius pujar a Sant Grau, vol dir que el camí és fàcil, hi ha carretera... Home, una horeta, no? Sí. Una horeta a peu. Una horeta caminant. Caminant? Sí. Bueno, el càmera m'està dient que sí, que no... Val, em diu que sí. Doncs acabarem des d'allà. Us deixem amb els Xacres i el Sant Joan. Nosaltres anem a canviar les sabates i ens veiem a Sant Grau. Fins ara mateix, nois. Felicitats. Endavant. La brisa a la platja se m'enganxa a la pell i més quan recordo tots aquells moments. Caminàvem per la sorra com dos estels pel desert que sense mirar-se ja s'havien entès. Ens miràvem a la cara comptant-nos els pensaments on els dos teníem por que se'ls emportés el vent. Volíem retrobar-nos aquella nit de Sant Joan, tots érem feliços, veient el sol caminar. Volíem retrobar-nos aquella nit de Sant Joan, tots érem feliços, veient el sol caminar. Que brillaven al pupil·la dels teus ulls i que il·luminaven reflex de l'horitzó. I enmig de les roques el temps veiem passar aquella nit tan màgica on tot va començar. Ens miràvem a la cara comptant-nos els pensaments on els dos teníem por que se'ls emportés el vent. Volíem retrobar-nos aquella nit de Sant Joan, tots érem feliços, veient el sol caminar. Volíem retrobar-nos aquella nit de Sant Joan, tots érem feliços, veient el sol caminar. Na, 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 na. Veient el sol
Doncs hem deixat a pocs metres el veïnet de l'església, que és just on teníem ubicat el plató de País en Ruta, i en aquest cas ens iniciem aquest Sant Grau que ens comentaven els companys de Xacres, que és una de les millors vistes que tenim aquí a la Vall del Llémena, i en aquest cas aquí tenim l'inici del camí, que més o menys són uns 4 quilòmetres, aproximadament caminant és una hora, tranquil·lets, però a més tenim altres adreces, cap aquí també es va a la ruta dels Fons que en parlàvem en el plató abans, i també hi ha la ruta de Ginestar, Sant Afra, Llorà, Sant Martí de Llémena i Sant Esteve de Llémena. M'acompanyeu? Som-hi! Bé, portem uns 30-35 minuts caminant, que hem sortit del veïnat de Sant Gregori, i en aquest cas estem a punt d'arribar al cim de Sant Grau. Però ens hem aturat aquí per tenir aquestes vistes que meravellen a qualsevol. Com veieu aquí el poble de Sant Gregori, al fons Girona ciutat, la catedral, els àngels, i a la meva dreta teniu ja la plana de l'Empordà amb les Medes al fons. Un luxe de vistes per acabar el programa d'avui. Som-hi! No podríem arribar a un dels símbols més importants per la gent de Sant Gregori, que és Sant Grau, sense alguna persona que ens pugui explicar realment el que significa per ells, que és la Mireia, que ja la coneixeu del programa. Mireia, fa molt que t'esperes o què? Sí, Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. És que Aquesta última pujada sé que és dura. Sí, és el que t'anava a dir. Per vosaltres és fàcil, però per nosaltres ha sigut complicat i no estem acostumats. Què ens trobem aquí darrere nostre ara mateix? Mira, estem just davant de l'ermita de Sant Grau, que porta el nom a aquesta muntanya, i també veiem les restes del castell de Tudela, que era un castell que devia ser magnífic, però malauradament només en queden restes, i està en un punt superestratègic, i ara sabreu per què. Perquè el castell de Tudela, de qui ve el castell de Tudela? El castell de Tudela eren, antigament, en comptes de Sant Grau es deia Tudela. Eren la família antiga que residia aquí al castell. Exacte. Però aquest castell s'utilitzava de control, de guaita, perquè, com ara comprovarem, hi ha unes vistes espectaculars que es pot controlar molt territori català. I diferents planes, la de l'Empordà hem vist, ara ho pujarem. Per cert, hem vist que l'ermita està com restaurada, no? Sí, gràcies a la pressió ciutadana, després de la Guerra Civil, part de l'ermita es va enderrocar, com veieu, i gràcies a l'estima que tenim els ciutadans de Sant Gregori, l'hem pogut restaurar. Hi ha una pedra que explica un monòlit aquí entrant a Sant Grau, que hem vist que és un espai com un refugi per tots vosaltres, i en aquest cas que juntament la Diputació de Girona i l'Ajuntament de Sant Gregori, que ha sigut el que han participat econòmicament, no? Sí, correcte. I és més, per commemorar tot l'esforç que s'ha fet per recordar aquell lloc, el 12 d'octubre pugem tots aquí, fem el plec, fem el dinar i es fa una missa a l'ermita. M'encanta. Dinar no en portem. Sembla que no hem suat, però hem suat una mica la cansalada i jo i el càmera. Fem una cosa, ens encés a Torreguaita, que les vistes màtiques són meravelloses. Va, som-hi. Veus, Albert, allà hi ha Rocacorba, amb tota la Vall de Llémena, els 7 pobles del municipi de Sant Gregori. Just allà al fons hi ha tota la plana de l'Empordà. Correcte, que com dèiem abans es veien les Medes, Correcte, en un dia serès poden veure perfectament les Medes, el Golf de Roses. Llavors seguim, veiem Girona, amb Salt, i ja acabem amb tota la zona de la Selva. A l'altre costat, escolta, 360 graus de vistes inoblidables, que per cert, per vosaltres, Sant Grau, què significa? Sant Grau és la icona del nostre poble, ens l'estimem moltíssim i estic segura que tothom té una història aquí i que tothom ha posat a Sant Grau, tots els que vivim al poble. Doncs moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat i, escolta, acomiadem el programa d'una manera fantàstica amb aquestes vistes inoblidables. País en Ruta tanca les maletes, però la setmana que ve les torna a obrir. A on anirem? Encara no ho sé. Que tingueu un molt bon País en Ruta. Fins la setmana que ve. Adéu-siau. Agafa la maleta que viurem mil aventures passejant pels nostres pobles. Olora les florències que desprenen els seus carrers i tradicions. Som un país en ruta i portem dins del cor
i ara que és una sola. Som un país en ruta i et portem dins del cor. Som un país en ruta i ara que és una sola.